Som fàbrica de quars a Donghai, Xina. Aquí teniu un tub de quars OD de 100 mil·límetres. El torn de vidre solta els dos tubs per fer-lo més llarg. El tub de quars pot funcionar a una temperatura elevada de 1200. Som una fàbrica de quars professional a la Xina, benvinguda a la vostra consulta.